des de la regidoria d'educació devíem fer un esforç per comunicar tot el que dins de la ciutat se fa en l'entorn educatiu, perquè pensem que en les nostres aules n'hi ha un potencial molt gran i una de les coses que volem reivindicar és que la gent se puga mirar d'uns a altres i que crec que és de la millor manera que se pot aprendre. Per això volíem tindre una imatge pròpia i sobretot una web que li donara transparència i facilitat a l'accés a tant a la informació com a totes les possibilitats que des de l'entorn municipal s'estan donant a tota la comunitat educativa. L'optimisme, la diversitat i l'esperit que volem que tinga l'educació com a competència municipal. Sabeu que no tenim competències a nivell de currículum, però sí que pensem que els municipis podem omplir les classes de tot allò que li falta a una llei educativa cada vegada més estreta. No? Sabem que des del municipi podem aportar una visió complementària i per això volem fer un esforç i este és el resultat d'un any de treball